Treure els vehicles de la plaça de Sant Miquel perquè deixi de ser un aparcament. És l'objectiu del projecte que ha elaborat el districte de Ciutat Vella per millorar aquest espai situat darrere l'Ajuntament. El pla preveu reubicar alguns elements i eliminar-ne d'altres. Per exemple, es vol treure el punt de bicing i l'aparcament de motos. També es vol canviar d'ubicació l'espai de càrrega i descàrrega i el parc infantil, que a més s'ampliarà. Es fa un parc infantil obert també per diferents edats. Es treuen les places d'aparcament i l'aparcament que hi ha al mig. Es posa una zona de verd a prop de les escales que hi ha en la sortida de l'Ajuntament. Els veïns estan satisfets a grans trets amb les mesures previstes, però els preocupa la pèrdua de l'aparcament de motos. Se m'han apropat moltíssimes dones d'aquí del barri en el problema de que si tenen que deixar la moto, que ha sigut una manera d'arribar molt a prop de casa sense tindre que anar a segons quines hores soles pels carrers, tal com estan les coses, hi ha una preocupació bastant gran. Per comprovar l'efectivitat del projecte, el districte posarà en marxa al juny una prova pilot d'un mes. Fons municipals han indicat que la previsió és que les obres per materialitzar els canvis a la plaça es faran a finals d'any.